Alguna de les preguntes que volia fer, que ja vaig fer l'altre dia a la Junta de Portaveus, ja l'has respost, per tant no la tornarem a fer. Sí que voldria fer una pregunta que vaig fer a la Junta de Portaveus, al Josep Maria, que és en relació als alumnes matriculats a l'Institut de Begues d'Olesa. És a dir, si els alumnes d'Olesa que han volgut matricular-se a l'Institut de Begues han tingut problemes, o si encara que no tinguem la... no el tinguem assignat, si de moment està ben... si sembla que portem 2 anys en els quals tots els alumnes que volen matricular-se estan matriculant, no? Era corroborar això. És correcte. Sí, és correcte. Perfecte. I luego dos comentaris en relació a les juntes de governs últimes, aquestes que ja acabem d'aprovar ara. Aclariment, simplement, no? En relació a la junta de govern del 30 de juliol hi ha un ajut per l'Oficina Tècnica de Prevenció Municipal d'Incendis Forestals que diu tractament de la vegetació a 2,06 hectàrees de l'urbanització de Can Olivella. Això és l'obertura de franges o és alguna cosa diferent? Suposo que deu entrar, jo ara no et puc contestar exactament, traslado la pregunta amb el regidor, en aquest cas, de Medi Natural, o potser... No ho sap ell, per això vull dir... No, ho dic perquè quan en els pressupostos i després quan van fer la modificació dels pressupostos per incloure a les inversions, em sembla a mi que les xifres de les quals es parlava per fer les franges eren bastant més elevades i estàvem en teoria negociant amb alguna empresa de biomassa que s'encarregués de... o que la pròpia empresa que ho tragués. O sigui, això entenc que és una subvenció que ens donen. Suposo que això, que a mi el que m'ha confós és el tema de tractament de la vegetació. Però clar, com es fan servir tants eufemismes en la política, a vegades ja no saps si tractament de la vegetació vol dir obertura de franges o vol dir allò de fitosanitari, sí. Què sé, no? És que arriba un moment que... Bé, passarem la pregunta amb el regidor. I després l'altra pregunta també és en relació a un altre punt de la Junta de Govern, en aquest cas... Ah, no, és de la mateixa. Pensava que hi havia dues. En relació al... com ho posa aquí, l'estudi, elaboració d'un pla de viabilitat de l'escola Bressol Marrec de titularitat municipal. Jo intueixo el que vol dir això, però el que m'agradaria saber, perquè no ho tinc massa clar, si això és tal qual es diu aquí, que ens ho ha proposat l'àrea d'atenció ciutadana per analitzar la viabilitat de l'escola, si és una resposta arran d'una pregunta de l'Ajuntament, una mica que ens expliquéssiu la història de... la història d'aquest pla i espero no sentir el que podria ser el resultat d'aquest pla, no? Perquè en temo el pitjor, no? No dic que sigui culpa de l'Ajuntament, sinó que pinta malament, no? Llegint-lo així. Amb el tema de les subvencions atorgades per la Diputació, hi havia un aspecte en concret que era el de la viabilitat econòmica de l'Escola Bressol, que ens la van oferir. I nosaltres hem cregut que valia la pena conèixer des de fora que ens facin l'estudi. Llavors, en aquest moment s'està elaborant tot un ventall d'informació que ens han sol·licitat amb els quals ells acabaran enviant el seu informe. És un primer pas. Aquest pla no és la conseqüència de negociacions... no negociacions, perdó, d'haver parlat del que ens preocupa tot, que ara mateix l'escola Bressol té... em sembla que són 15 alumnes en el grup gran, en el grup mitjà té 7 o 8 i en el petit em sembla que no en té cap i preveiem 2, no? És a dir que dels 37 places que em sembla que té l'escola Bressol, doncs estem en una situació complicada, no? I la viabilitat, o sigui, i a sol hi afegim per quan va la retallada allà de la Generalitat, un 50%, aproximadament en els dos darrers anys em sembla que estàvem 2.000 i pico euros per alumne i l'any passat ja van ser 1.100, oi? No, l'any passat eren, millor dit, per l'any passat, pel curs que s'ha acabat, no sabem encara quina quantitat durarà. Ah, l'última que ens han informat és la de fa 2 anys. Sí, llavors era 825 de 1875, llavors desconeixem què és el que s'aplicarà al curs 2012-2013 que ja ha acabat i no sabem, per descomptat, què s'aplicarà al 2013-2014. Però això està en funció que és un estudi que ofereix la Diputació per conèixer aquestes dades, que fan unes valoracions i uns estudis cronològics, que d'alguna manera ens permetrà conèixer la realitat del cos de la nostra escola. Doncs imaginem que quan us arribi aquest pla, doncs a part d'enviar-nos el document, que això està molt bé, doncs si fem una trobada i en parlem, perquè és un tema que realment preocupa, perquè és un servei importantíssim que l'Ajuntament d'Olesa
com vostè ha dit moltes vegades, ha ofert sense obligació, però que és un servei fonamental i que evidentment seria una pena que haguéssim de prescindir d'ell, no? O sigui, no dic que sigui la voluntat de l'Ajuntament, dic que potser la situació econòmica ens aboca allò, no? Però ens agradaria estar una mica al tanto d'aquest tema perquè ens preocupa bastant. Sí, no, jo només volia afegir que al final, vista les circumstàncies que estem travessant i la situació econòmica que ens toca viure, al final hi ha moltes coses que abans eren sagrades que sembla que s'estiguin relativitzant. Entre elles les ràtios per alumnes dels grups de les escoles Bressol, que abans eren una cosa intocable, doncs ara sembla que hi ha un cert marge, hi ha una certa flexibilitat, la Generalitat fins i tot et dona alguna pauta per com ho has d'estructurar perquè així doncs, sigui més fàcil i estalvies una mica de... algú de personal en algun moment determinat i per si el dia de demà això empitjora i la cosa encara es complica més, nosaltres entenem que aquest estudi ha d'oferir alternatives a vegades creatives o potser fins i tot coses que potser ja podríem estar fent per estalviar costos sense perjudicar ningú, però estalviar costos que potser doncs ara mateix no fem perquè no se'ns ha ocorregut o no se'ns ha passat pel cap, no? O sigui, la idea és tenir si la cosa es complica cada cop més i l'escola Bressol cada cop és més deficitària, almenys tenir un pool d'informació que et digui, bueno, doncs mira, podem fer això, podem fer l'altre, podem estalviar energia, podem moltes coses que es poden treballar i que pensem que s'haurien de treballar, i aquest estudi pretenem que sigui doncs, una altra de les eines que tinguem a l'hora de veure què podem fer, si és que s'ha de fer alguna cosa. No, només afegir que aquest estudi és independentment d'aquesta aplicació de ràtios que fa la Generalitat. M'explico? Sí, vull dir, que és la Diputació. Ja ho sé, però d'alguna manera vull dir que així com per part de la Generalitat hi ha una concepció en principi, doncs vull dir com molt radical amb l'aplicació i el manteniment dels ràtios, que ara ja estem veient que es pot modificar, és una cosa diferent a l'informe fred i clar que ens donarà la Diputació. Per tant, donaríem per tancat el punt de l'ordre del dia que fa referència a les intervencions per part dels regidors i ara donaríem pas, doncs vull dir, al públic assistent demanant concreció i brevetat amb les seves intervencions i evitant la repetició d'assumptes ja tractats dins d'aquest mateix punt.